Hola, família Dea, soc la Banda. Jo sóc el Josep. I avui parlarem d'un tema fascinant, el poder del sacerdoci a l'antic Egipte. Perquè quan pensem en Egipte, gairebé sempre pensem en faraons, piràmides, tombes, però a vegades ens oblidem que darrere de tot això hi ha una força bastant important, que serien els sacerdots i els temples. Sí, i és un tema clau, perquè a Egipte religió i política no anaven pas separades. El faraó era, teòricament, el gran mediador entre els déus i els humans, el garant de l'ordre universal. Però el dia a dia del culte no es feia sol. Hi havia tot un cos sacerdotal que sostenia els rituals, administrava els temples, gestionava les propietats i acumulava molta influència. Així que, dintre caràtula. Així que el sacerdoci no era només gent que feia rituals màgics? No, que també, però vaja, no. Era també un poder, tenien un poder econòmic, un poder social i en molts moments van tenir poder polític. Econòmic claríssim, perquè associat als temples hi havia els nilòmetres. Saps els nilòmetres? Sí. Que moltes vegades quan anem de viatge anem a visitar algun cataninòmetre, no? Doncs amb aquests nilòmetres calculaven, controlaven la crescuda del Nil per calcular així el percentatge de terres productives i d'aquesta manera calcular els impostos que s'havien de cobrar. Impostos que moltes vegades cobraven els temples directament com a mitjancers de l'Estat, quedant-se, evidentment, la seva part proporcional. Tenint en compte que els temples també tenien moltes terres associades pròpies i tot això fa possible que els temples creixin i obtinguin molts recursos i riqueses. I això és el que fa d'aquest tema tan interessant. Perquè quan el temple creix massa, el faraó pot acabar tenint un petit problema, pot acabar tenint un competidor dins de casa. Però, a veure, aquest poder sacerdotal, com creix? On es comença a notar això? O és des del començament, no? A veure, creix a base, primer inicialment, en base al suport a la reialesa i viceversa. Jo diria que, per entendre-ho bé, hem de seguir una línia molt clara. Primer, el pes del culte de Ra, a Heliòpolis. Després, amb el temps, l'ascens espectacular, importantíssim, del culte d'Amon de Tebes. Després tindrem un impàs, un trencament, un moment de ruptura, amb Akhenaton. I finalment, el moment en què els sacerdots, fins i tot, perquè també en parlarem, grans sacerdotesses, es converteixen en peces polítiques de primer ordre. Bueno, però a mi m'agradaria començar des del començament, no? És a dir, abans d'Amon, d'Akhenaton, és a dir, quin és el primer sacerdoci que comença a haver-hi? A veure, el primer és el de Ra, important, destacat. En tenim molts d'altres que són transcendentals a l'edat del Regne Antic, el de Ptah va ser també molt important, però parlem especialment de Ra, del gran déu solar. El seu culte se centra a Heliòpolis, és el lloc on estarà el temple més important. Una ciutat que no va ser capital política d'Egipte, però que sí va ser un centre religiós de primer ordre. I això és fonamental. A Egipte, un centre religiós podia tenir una influència enorme encara que no dominés políticament el país. Però aquí és quan es comença a connectar la idea de que el faraó està connectat amb el sol, amb Ra. Exacte. És a partir, aproximadament, de la quarta dinastia que els reis adopten el títol de fill de Ra. I això no és una tonteria simbòlica, no és baladí. És una manera de legitimar la monarquia a través del culte solar. I ja durant la cinquena dinastia, això es reforça encara molt més. El culte de Ra i la teologia d'Heliòpolis penetren molt profundament en la ideologia del poder. Però així el sacerdoci de Ra no substitueix el faraó, sinó que li dona com un marc religiós, però també ideològic, una mica, no? Sí, és així, és exacte. Durant la quarta dinastia,
encara no som en aquell moment en què el temple sembla rivalitzar directament amb la corona. Però sí que veiem una cosa importantíssima. Quan la teologia es fa central per a la monarquia, quan el simbolisme teològic és part de l'argumentari del poder de la reialesa, els seus sacerdots, evidentment, augmenten el seu pes. I no estic parlant d'un pes corporal, no estic parlant de que mengin molt, que segurament també. Estic parlant d'un pes polític. I Heliòpolis és un gran exemple d'això. Durant la cinquena dinastia, els tres primers monarques, Userkaf, Sahurà i Neferikarat Kakai, què? es deia així, Neferikarat Kakai, no ho sé. Quin nom més maco. Doncs aquests tres primers monarques de la cinquena dinastia no semblen estar relacionats amb la línia legítima de la reialesa de la quarta dinastia. Aquí ja sembla que hi ha un trencament, no? Segons el papir Huéscar, ens explica, aquest papir és meravellós, ens explica una història, una llegenda. Aquí s'argumenta que aquests tres primers monarques són hereus d'un sacerdot de Ra, són fills d'un sacerdot de Ra. Això pot ser una llegenda, com estic comentant, pot ser una llegenda, però el que és innegable és el fet que durant aquesta cinquena dinastia els reis comencen a construir temples solars per als sacerdots de Ra. Es documenten fins a 6 temples solars, només 6, i només durant aquesta cinquena dinastia. Mai més ho tornarem a veure. I això ens parla clarament del poder i de la dimensió de la influència del sacerdoci de Ra en aquest moment, no? De la quarta, cinquena dinastia, fins que a finals d'aquesta cinquena dinastia sembla que aquest poder minva una mica, com a mínim no és tan destacat, els reis sembla que han estat capaços de controlar aquest augment del poder del sacerdoci de Ra i segurament ho han fet repartint influències en altres sectors, recolzant-se en altres sectors, com per exemple pot ser la noblesa, no? Però, a veure, els temples realment què era? Anar a parlar amb els déus o hi havia una ideologia en tot el poble o com anava això? Sí, bueno, aquest és un dels grans errors de mirar l'antic Egipte amb ulls massa moderns. El temple no era només un lloc on la gent anava a resar, com podríem pensar que passa avui dia. Clar. I al temple anem a fer les pregàries i anem a fer els rituals, no? El temple era un centre d'ideologia, de riquesa i d'autoritat. De fet, el poble, parlant dels temples, no tenia accés a l'interior del temple. Podia entrar al que és el recinte religiós, però no entrar al temple. Allà al temple només entren els sacerdots, el personal que està adscrit al temple, el personal de serveis, especialment, que poden accedir. Evidentment, el faraó té accés també al temple, no? I a poc anem passant de Ra cap a Amon, no? I això exactament com passa? Sí, bé, aquí hem de tenir en compte que canviem d'èpoques. Quan parlem de l'Antic Egipte estem parlant de més de 3.000 anys d'història, no? Però sí, el cas d'Amon és un cas espectacular. A partir d'aquí, com dic, hem d'avançar del regne antic, hem d'avançar segles, uns quants segles, passem del regne antic al regne mig, però molt especialment al regne nou. Originalment, Amon és un déu que està vinculat a la ciutat de Tebes, a la zona de la Tebaida. Però quan Tebes es converteix en una ciutat central, sobretot a partir del regne mitjà, i sobretot molt a partir del regne nou, el seu déu també esdevé una gran divinitat, puja de categoria, passa a ser un déu local a ser ja un déu d'índole nacional. Però aquí sembla que hi ha un petit problema de legitimació. El sacerdoci de Ra, que sempre ha estat un sacerdoci influent, ha aconseguit que el poble accepti la seva divinitat com a la més destacada de tot Egipte, més important del panteó, i clar, ara arriba Amon, que des de... que té, a veure, una petita parcel·la del país el coneix, però 3/4 parts del país no el reconeixen. No és que no sàpiguen qui és que no el reconeixen com a gran divinitat. I és possible que costi d'acceptar. Però tot té solució. Quan Amon es fusiona amb Ra. Tots coneixem Amon-Ra, que esdevé una mena de déu suprem d'Egipte, legitimat i acceptat per tothom.
Sí, i aquí ja podríem començar a parlar d'un culte de veritat important, vull dir, un déu amb majúscules, no? Sí, clar. I no només això, és que aquest déu té un gran centre, que aquest centre és Karnak, a Tebes. I el que veiem és que el temple d'Amon es converteix en una institució de dimensions colossals. Quan un déu esdevé rei dels déus, el més important dels déus, els qui administren el seu culte no són funcionaris secundaris. En aquest moment seran una elit. Però què els feia tan forts? Només la religió o què? A veure, no, ben bé. Es tracta d'un moviment, en aquesta època estem parlant sobretot a partir del Regne Nou, molt semblant al que hauria tingut el sacerdoci d'Heliòpolis durant el Regne Antic. La clau és que el temple concentra terres, tallers, molt de personal, rituals, molt de prestigi, és a dir, té molta capacitat d'influir en la legitimitat del rei. I fins i tot la funció dels oracles és important en moments posteriors. No? És a dir, el sacerdoci d'Amon no és només una estructura litúrgica, és una estructura de poder. Així que, pel que m'estàs dient, suposo que quan Tebes és més important, quan més important és Tebes, més important és Amon i el sacerdoci. Exacte. Aquesta és una llei gairebé constant a Egipte. Quan un centre polític guanya pes, el seu déu acostuma a guanyar pes també, i Amon és l'exemple perfecte. Però el problema arriba quan el temple creix tant que deixa de ser només suport del rei i comença a ser un poder amb una agenda pròpia. Ja. I aquí suposo que és quan es comença a preparar una miqueta el terreny per a Akhenaton, no? Sí, perquè si vols entendre Akhenaton, que aquest seria un tema ja per un altre també, per un altre podcast, però si vols entendre Akhenaton no el pots veure com un rei místic o un rei que estava loco, en català normatiu, està piradíssim, no? Pot ser, hi ha gent que el veu així. L'has d'entendre en un context on el sacerdoci d'Amon ja era una força enorme. Amon anava camí de convertir-se en un déu suprem. Al tanto, no en déu únic. Déu suprem sobre la resta. I el seu sacerdoci s'anava a camí també de convertir-se en un poder comparable al del rei. Mare meva. Jo, de la història d'Akhenaton, veig tota aquesta patranya de que va ser un faraó monoteista, no? Sí. Jo he fet els teus cursos, sé que no estàs gens d'acord, però és que hi ha tants documentals, llibres. L'altre dia ens van enviar un article del diari, també, que tothom diu el mateix. Akhenaton monoteista. Això és veritat o no? Jo ja sé la resposta, però explica'ls-hi a ells. A veure, sí que Akhenaton va adorar Aton com a una divinitat suprema, per damunt de la resta. Va eliminar Amon del panteó, d'aquest vast panteó, d'enorme panteó egipci, però no va mai deixar de creure en altres divinitats. Divinitats menors, però en altres divinitats. Moltes divinitats que estaven per sota, evidentment, d'Aton. Aquell camí que havia començat a fer Amon d'encombrar-se com la divinitat suprema i els altres estan tots per sota, el que va fer Akhenaton era donar-li aquest paper a Aton, treure-li a Amon i donar-li a Aton. És el que en diem enoteisme. L'enoteisme és que tot i haver-hi un panteó amb molts matisos, però explicat ràpidament, tot i haver-hi un panteó de divinitats molt gran, n'hi ha una divinitat que està per damunt, que és més important que la resta. T'entenc perfectament perquè per mi tu ets Déu i jo sé que existeixen... Tu ets la meva deessa. Sí. I jo sé exactament que per sota hi ha altres homes que són menors, però tu sempre seguiràs sent el millor. Seguim amb el podcast. I en aquell moment, és a dir, la gent del poble, en què creu? És a dir, realment segueix Akhenaton o què està passant aquí? A veure, la postura oficial és que sí, clar, però la gent del poble
sabem, no en aquell moment, en totes les èpoques de la gran història d'Egipte, la gent del poble adorava a altres divinitats menors, menors entre cometes, divinitats que els ajudaven en el seu dia a dia, que els protegien de malalties, de males collites, de perills. Eren aquelles divinitats protectores, que molts sabem, aquells que teníem a casa, la deessa Bastet, la deessa Gata Bastet, el déu Bes, la deessa Tueris, no? Són patrons, divinitats, que protegeixen la llar, protegeixen la gent que viu, els nadons, els nens, les mares. I Akhenaton va reformular la religió d'estat, això està claríssim, que la va reformular, però probablement aquesta reformulació que va fer de la religió d'estat és difícil que realment arribés a afectar el poble. El poble potser no, però segur, gairebé amb tota seguretat, sí que va afectar a les classes poderoses, a la noblesa, la va afectar segura, amb tota seguretat. Clar, és que jo crec que Akhenaton va fer com una mica de revolució contra el sacerdoci, no? És a dir, els hi va fer una mica la punyeta, no? Sí, perquè una lectura molt important seria aquesta, és que Akhenaton no només està fent una reforma religiosa, sinó que també està colpejant el poder del temple d'Amon. Quan imposa el culte a Aton, o tanca el temple, o reprimeix bona part de cultes, també d'altres cultes tradicionals, especialment el d'Amon, tot això ho fa eliminant de cop el seu poder, el poder que tenia aquest sacerdoci d'Amon, el poder i la gran influència que estava adquirint. No està tocant una peça petita del sistema, està atacant una de les grans bases del poder de l'època, que era el poder del sacerdoci de Tebes, del sacerdoci del temple d'Amon de Karnak. Clar, és que no és només una qüestió teològica, val molt més enllà, no? Exacte. La teologia hi és. Això sí, no clar, lògicament. Però realment el que fa Akhenaton és canviar el culte a un déu que estava, el que t'he dit abans, un déu que estava a camí de convertir-se en déu suprem, que és Amon, per un altre, per Aton, en el que hi ha com un sacerdoci, abans teníem el sacerdoci aquest importantíssim d'Amon, que amb tot aquest poder, ell el que fa és el tancar els temples d'Amon i treure aquest poder als sacerdocis d'Amon, és agafar i concentrar el poder sacerdotal en la seva persona. Bé, en la seva persona i en la seva família, no? Llavors, tot això és molt important de cara al control que tindrà de la religió, però també és important per al control polític. Si tu desmuntes el culte d'Amon, també desmuntes la seva infraestructura, la seva riquesa, la seva capacitat de plantar cara a la corona. Jo, a més, hi ha una cosa que no sé ben bé si és així, però crec que Akhenaton el que fa és com que elimina els sacerdots i ja hi parlo jo directament amb el Déu, no? Vull dir, elimina el sacerdot com a mitjancer i ja vaig jo directe, no? És així, és així. El sacerdoci havia adquirit tanta importància que ell pensa, a veure, si ara jo monto, creiem, és una teoria, si ara jo monto, me'n trec Amon del damunt i li dono tota la importància a Aton, aquesta divinitat, que no és un invent, d'Akhenaton, Aton ja existia. Aton és la forma, el disc solar, la forma del disc solar, és Ra, és una forma de Ra. Clar, ell pot pensar, si li trec el poder al sacerdoci d'Amon, però li dono a un sacerdoci d'Aton, estem en les mateixes. Pot ser que aquest sacerdoci d'Aton, amb el temps, tingui idees pròpies, no? Llavors, el que fa és recentralitzar la relació entre el rei i la divinitat, i així amb Aton la via principal de connexió entre la divinitat i el poble passa pel rei, directament pel rei i per la seva família. I això redueix molt el marge d'autonomia dels grans temples tradicionals, especialment en aquell moment que ja no existeix el d'Amon, el poder del sacerdoci d'Amon. Però tot això que fa Akhenaton realment li surt bé o li surt... Regulero tirant amb malament? Amb malament, sí. Aquí hi ha una lliçó d'història molt important, una lliçó històrica. Potser pots atacar els sacerdots, pots tancar temples,
pots tractar de canviar la capital, com ho va fer, va portar la capital a Getaton, a l'horitzó d'Aton. Però si vas contra una tradició que porta segles integrada a la societat i, a més, contra una xarxa econòmica immensa, la resistència és brutal. Després de la mort d'Akhenaton, el sistema que hi havia, el sistema antic, el sistema tradicional, torna. I Amon torna amb força. De fet, torna reforçadíssim i crescudíssim. Sí, però bueno, era com massa poderós, no? Aleshores, per frenar, però al final tampoc no aconsegueix fer res. No, és a dir, realment, el que està demostrant és que realment ha d'acabar, no ell, però els que venen al darrere acaben claudicant. Sí, aquesta és una lectura perfecta, excel·lent de la situació. Per molt que ho vulgui canviar, els que venen al darrere acaben claudicant. Sí. I bueno, després d'ell, què arriba? Pues com una revenja del sistema antic, Vinga, tornem-hi, no? Entre moltes cometes, seria una revenja, no? Amb Tutankamon, que ja sabem que Tutankamon era un monarca... Un noi. Era un nen i era una mica titella, no? Estava a sota les ordres del general Horemheb i el visir Ai, però ja sabem que amb ell, sota el seu mandat, i després també amb Horemheb, es restaura el que era el culte tradicional. Però el més interessant és que a la llarga el sacerdoci d'Amon no torna simplement al punt de partida anterior, abans d'aquest tancament que havia fet Akhenaton. En torna amb més poder i amb més legitimació. I a finals del Regne Nou ja veiem com els grans sacerdots d'Amon, els sumes sacerdots d'Amon, tenen un poder territorial i polític enorme a la zona de Tebes. I aquí és com comencen els sumes sacerdots a agafar bastant de poder i bastant de... Els que manejen. Sí, és així. Per exemple, tindrem a finals de la dinastia 20, començaments de la dinastia 21, tindrem sumes sacerdots que havien tingut altres càrrecs, perquè, per exemple, primer tenim a Herihor, que havia estat també visir i general dels exèrcits, tenim a Piange, tindrem també a Pinetjem I, grans sacerdots a Karnak que tindran un gran poder. Amb Herihor, aquests tres primers que et comento, Herihor, Piange i Pinetjem I, es funda una dinastia, podem parlar de dinastia, de reis sacerdots, que van governar al sud d'Egipte quan comença la dinastia 21, quan comença el tercer període intermedi. A començaments de la dinastia 21, Egipte es divideix entre un poder reial, hi ha un monarca amb capital a Tanis, a la zona del Delta, que comença amb Mendes, hi haurà molts més monarques, i després tindrem un altre poder reial a l'Alt Egipte, a la zona del voltant de Tebes, que estarà en mans del summe sacerdot d'Amon. I el summe sacerdot d'Amon serà rei de facto de l'Alt Egipte. De fet, posarà el seu nom dintre de cartutxos reials, manarà com un rei. I això és impressionant, perquè ja no estem parlant només d'una influència espiritual en la reialesa, estem parlant d'un governant efectiu. Sí. És a dir, que ja no és que el sacerdot ajudi al rei, sinó que el sacerdot governa, no? En una bona part del país, sí. I això és el que fa tan important el sacerdoci d'Amon en la història de l'antic Egipte. El temple de Karnak i l'elit que hi ha en aquest temple no són un decorat religiós. Són una estructura capaç de sostenir poder territorial, econòmic, simbòlic, també. Sí. Però quin és el procés en què els sacerdots es converteixin gairebé en reis? Vull dir, com arriben aquí? A veure, la realitat és que és força senzill, perquè de fet ja havien anat acumulant poder, riqueses, amb les terres... Suposo que és qüestió de pasta, no? Sí, amb tot. Això és per una part, però cal també... Això ho tenen, tenen moltes terres, tenen moltes prerrogatives, moltes exempcions d'impostos, i es queden... Són molt rics. El sacerdoci d'Amon és molt ric, però ara s'ha de legitimar de forma, diguéssim, política. I la realitat és que la cosa és bastant senzilla. El darrer monarca de la dinastia 20, del regne nou, que era Ramsès XI, mor sense descendència masculina.
però té diverses filles. Llavors, Esmendes, he parlat abans d'Esmendes, que és el general dels exèrcits també, es casa amb una de les filles de Ramsès XI, que es diu Tentamon. Temptava. Temptava Amon. Exacte. Molt bé, molt bé. Doncs això, aquest general dels exèrcits el legitima per ser rei. Està casat amb una dona d'estirp reial. Però és que Pinetjem I, en aquest moment tenim a Pinetjem I, ja he parlat d'aquesta successió de sumes sacerdots de Tebes, doncs en aquest moment Pinetjem I, successor de Herihor i de Piang, com a summe sacerdot d'Amon, també es casa amb una altra filla de Ramsès XI, que es deia Duatahor Henutawi. I clar, d'aquest mode, aquest summe sacerdot també està legitimant el seu estatus de rei, perquè està casat amb una dona de sang reial. De fet, els reis de l'Alt Egipte, aquesta zona de Tebes, i els del Baix Egipte, sovint eren familiars, eren germans, fins i tot pares, fills. El fill de Pinetjem I, d'aquest que estic parlant, d'aquest summe sacerdot i rei de facto de l'Alt Egipte, amb la seva esposa Tuatator Henutawi, va ser rei del Baix Egipte. Un rei important. Va ser Susenes I, aquell que quan anem al museu antic anem a visitar la cambra on està el seu sarcòfag de plata. Realment espectacular. I tot el seu tresor. És increïble, és una passada. Meravellosa. Així que, com podem comprovar, com podem veure, i això és important i ho hem de tenir sempre present a l'Antic Egipte, les dones d'estirp reial són les que legitimen el poder dels seus marits. I aleshores hi havia sacerdotesses? Es diuen així? Sacerdotesses? Sí. Parla'm, que això m'interessa. Sí, a veure, aquí ve una part fascinant de la història justament en aquest moment. El poder sacerdotal de Tebes no només és un poder masculí. Així que apareixen les divines adoratrius, no? Que en principi seria com... Tothom podria pensar que el sistema religiós pertany només als homes, no? Però apareixen les divines adoratrius. Sí. Explica'm una miqueta. A Tebes hi ha aquest càrrec que és clau a la història d'Egipte en aquest moment, i durant molt de temps. És el de la divina adoratriu d'Amon, que sovint també està molt vinculada al títol d'esposa d'Amon. Tot i que d'esposes d'Amon tenim alguns exemples d'esposes d'Amon al Regne Nou, especialment a la 18a dinastia. Hi ha algunes reines que van tenir aquest títol. És a partir de la dinastia 21 que apareix el càrrec sacerdotal de la divina adoratriu d'Amon. La primera d'elles, precisament, estàvem parlant d'aquest summe sacerdot rei de facto, que era Pinetjem I, casat amb Duatator Henutawi, que té un fill que es diu Susenes I, que serà rei del Baix Egipte, que tindrà rei. De fet, és rei de l'Alt i del Baix Egipte, la seva titulatura, però només controla la zona del Baix Egipte. Doncs tindrà una germana. Aquesta germana és Matkarrà, que serà la primera gran divina adoratriu. I atenció, perquè Matkarrà no és un nom qualsevol, és un nom molt poderós, perquè era el mateix nom d'entronització que havia tingut anys enrere la gran reina Hatshepsut. En poc temps, aquest càrrec es converteix en una peça política de primer ordre. No és una sacerdotessa decorativa, és una figura amb patrimoni, prestigi i una autoritat, una autoritat real, en principi dins de l'espai de Tebes, de la zona de la Tebaida, de l'Alt Egipte, però també per extensió, també serà transcendent en l'equilibri de poders per a tot Egipte. Però podríem dir que mentre Egipte està dividit, elles, allà a Tebes, tenen un poder enorme, no? Sí, això és així, es pot dir així perfectament. En els períodes de fragmentació política, i aquest és un d'aquests períodes de fragmentació política, parlem dels períodes intermedis, sobretot al sud, aquest càrrec, estem parlant de l'Alt Egipte, aquest càrrec ajuda a estructurar i a legitimar el poder de Tebes, el poder tebà. Moltes investigacions apunten directament a una governant titular de la zona tebana, la divina adoratriu com a governant titular. Aquestes dones tenien
cartutxos. Es posaven el seu nom com els reis. També posaven el seu nom dintre de cartutxos reials. Tenien un immens patrimoni. Tenien una administració pròpia. Tenien moltíssimes coses. Tenien capelles pròpies, edificis propis per elles. I això no es fa i no ho té un càrrec menor. Hi ha testimoni de grans nobles amb grandíssimes fortunes, amb tombes espectaculars, que havien de retre homenatge i servei a la divina Doratriu. Hi ha un cas, que potser és dels més destacats, que és el cas d'un alcalde de Tebes, que es deia Mentuemhat, durant la 25a dinastia, que són d'aquesta dinastia de reis vinguts de Núbia, de reis negres. Doncs aquest Mentuemhat va tenir un poder que estava per damunt del summe sacerdot, no hi ha cap mena de dubte. Una tomba brutal, es va fer tot d'estatuària, o sigui, tenia molt de poder. Però també tenim documents que ens diu que estava al servei de la divina Adoratriu, que en aquell moment era Shepenupet II. No sé, em sembla increïble, perquè aleshores la religió també és una via de govern femení. És que és... Sí, i és una via molt intel·ligent políticament. Sovint, aquestes divines adoratrius, aquestes dones, són filles de reis, adoptades dins de la successió al càrrec de les divines adoratrius. I això permet controlar Tebes sense necessitat d'ocupar-la. Només cal que hi hagi allà la divina adoratriu associada al poder, familiarment, amb llaços familiars, amb el monarca que hi ha al Baix Egipte, que també té llaços amb el monarca de l'Alt Egipte. És una manera de governar a través del temple. Però amb els seus vincles familiars i amb el seu poder que traspassa del plànol terrenal. No oblidem que la divina Adoratriu és esposa d'Amon, és la divina Adoratriu d'Amon. El seu càrrec és un mitjà d'entesa, un punt de confluència, de consulta obligada per als sacerdots reis de Tebes, però també pels reis d'Egipte, aquells que tenen la capital a la zona del delta. Tot i que no tinguin el control de l'Alt Egipte, tenen llaços parentals, uns i altres. Sovint les divines adoratrius són filles de reis, però cal assenyalar que havien de ser acceptades per la divina adoratriu titular. O sigui, un rei pot voler que la seva filla faci de divina adoratriu. Això és perfecte. Per què? Perquè així tindrà també control, part del control de la que és la zona de la Tebaida i del que és l'Alt Egipte. Però això ho ha d'acceptar la divina adoratriu titular. I el fet d'acceptar a la filla d'un monarca no significa que automàticament aquella filla ja és divina adoratriu. No, no. Se l'està preparant, s'està gestant tot perquè aquesta divina adoratriu pugui ser-ho, aquesta dona, princesa reial, pugui arribar a ser una divina adoratriu en el futur, quan la divina adoratriu titular mori. Així que estem parlant d'un càrrec realment importantíssim on tenim una dinastia de dones pròpia, una dinastia de dones que estan dintre de l'entramat polític del tercer període intermedi i que va exercir, que va cogovernar Egipte durant estem parlant de gairebé 500 anys. Mare meva. Mentre la reialesa canviava de dinastia, tenim la dinastia 21, 22, 23, 24, 25, elles seguien amb la seva pròpia línia successòria. Tenen una única dinastia que és una dinastia realment amb moltíssim de poder. I jo sé què passa després, perquè vegis que vaig als cursos i que t'escolto, i després arriben els perses i què passa? Doncs sí, quan arriba la conquesta persa, els perses arriben l'any 525, abans de la nostra era, amb Cambises II, doncs aquest càrrec encara pesa molt. El càrrec de la divina adoratriu és importantíssim. La última gran divina adoratriu que es té coneixement es diu Ángenes Neferebre. Ángenes Neferebre. Ángenes Neferebre? És un nom facilíssim. Ángenes Neferebre. Ella va governar, perquè va governar, era divina adoratriu, però també va governar de facto l'Alt Egipte i com a familiar també dels monarques del Baix Egipte, doncs va governar-ho tot, entre els 586 i els 525 abans de la nostra era. Això vol dir que els perses arriben a un Egipte on el poder del sacerdot tebà, del sacerdoci femení de Tebes, continua sent una
realitat importantíssima. No cal dir que el govern de tot Egipte està en mans, en principi, del que acaba d'arribar, del que acaba de conquerir, que és Cambises II, és a dir, en poder dels perses, no? Però clar, resulta que Cambises II es corona rei d'Egipte, però se n'adona que no ho controla tot. Aquí hi ha alguna cosa que no té control. És una zona, especialment la zona de la Tebaida, que no sembla que passa alguna cosa. Llavors se n'adona que hi ha un poder superior, que és el poder de la divina adoratriu. És llavors que Cambises II decideix suprimir aquest càrrec. Decideix suprimir el càrrec de la divina adoratriu, que hauria estat Nitocris II, l'hereva d'Àngenes Neferib Re. Tot i que Nitocris II no hi ha constància de que... És a dir, s'estava preparant per ser la següent divina adoratriu, però creiem que al ser suprimit aquest sacerdoci femení, doncs creiem que no va arribar a exercir mai en solitari. Déu-n'hi-do. Això jo crec que el que ens ensenya al final és que el sacerdoci egipci és tan poderós que pot adoptar com diferents formes, no? És a dir, tenim sacerdots homes a Karnak, grans sacerdots que governen, que són gairebé reis. Després, dones amb càrrecs religiosos que també tenen una dimensió política enorme, vamos. És a dir, hi ha una diversitat aquí, a dintre el sacerdoci a l'antic Egipte. Sí, i aquesta és una de les claus d'aquest podcast. El poder del temple a Egipte és flexible, durador i capaç d'adaptar-se. No és una estructura rígida i simple. És una espècie de maquinària d'estat. Sí. Ara ja crec que per acabar, si ho haguéssim de resumir en una idea, tu què diries? Doncs que a l'antic Egipte qui controlava el temple no controlava només el ritual, controlava terres, controlava riqueses, la legitimació també dels monarques. I en molts moments doncs, va assumir part del govern. I que, per tant, la història d'Egipte no s'entén només des d'aquesta idea dels faraons que són els que manen. S'entén també des del poder de sacerdots i de sacerdotesses. Jo crec que per això és tan important Akhenaton, no? Perquè no només intenta canviar la religió, sinó que en realitat el que està intentant és desmuntar tota l'estructura de poder de l'antic Egipte. Sí, i fracassa. Entre altres coses, perquè aquella estructura era profundíssima. El temple no era un afegit, no era un apèndix del poder. Podem parlar gairebé de la columna vertebral, o com a mi m'agrada dir-ho, de la columna vertical del país. Bueno, i jo crec que ja arribem al final, no? Sí, i el final és gairebé perfecte. Del sacerdoci de Ra, d'Heliòpolis, al triomf d'Amon a Tebes, a la ruptura d'Akhenaton i després aquestes dones poderosíssimes que mantenen viu el pes del temple dins de la baixa època. És una història de continuïtat, de transformació i sobretot és una gran lliçó. A Egipte la religió no estava al marge del poder. Era part del poder i en ocasions era el poder en si mateix. Molt bé. Bueno, jo crec que ja hem acabat per avui. Què et sembla? Tens alguna més que dir? Fantàstic. Tot bé? Perfecte. Si us ha agradat aquest episodi, deixeu-nos comentaris, seguiu-nos, sobretot, perquè així podreu rebre les notificacions, cosetes noves, tot el que anem fent per YouTube, per Instagram i per tot arreu. Per tot arreu. Recordeu que en el nostre canal de YouTube tenim un munt de conferències del Josep sobre tot de temes de història antiga, hi ha de tot, una mica. Exacte, en aquest mateix canal de YouTube. Així que busqueu, mireu totes les conferències que vulgueu, són totes gratuïtes. Doncs moltes gràcies. Gràcies. Som la Banda i el Josep. Vosaltres sou Família Dea. I ens escoltem en el proper episodi. Petonets!
una gràcia. Vinga. Vinga. Per sortir, per què? De què rius? Va, punyeta. Reis. No ho Però- has dit bé. No ho he dit bé? No ho has dit bé. Has dit, quan parem a Egipte... Quan parem, he dit? Sí. Dic, parem per què? Jo sí que paro a Egipte de Jo tant en també. tant. Sí, torna a començar, va. Vinga, va. Si m'has d'anar corregint, no fem podcast, eh? Si la lies, acabes per 3. Vinga, va. Vinga.